Gràcies, moltíssimes gràcies. Molt benvinguts, gràcies, gràcies de veritat. Quina meravella, la música, que genial. Molt bona nit i benvinguts al Late Show, en Marc Giró, que resulta que sóc jo. Bueno, escolta'm una cosa, donades les circumstàncies generals, m'he reunit amb els guionistes del programa i hem arribat a la conclusió que tal com està tot a nivell mundial, hem de plegar veles i atendre quins són, ara sí que sí, els límits de l'humor. Així doncs, després de molts debats i reflexions, hem acordat que no hem de tornar a parlar mai més d'una sèrie de temes que a nosaltres, francament, ens feien moltíssima gràcia, però que poden ser problemàtics. Problemàtics, sobretot, pels propis guionistes, perquè, com tots vostès sabran, jo sóc ric de família i a mi plim. No, però ells, clar, han de pagar una hipoteca. Bé, dit això, vaig a repassar amb tots vostès la llista de temes que ja no tocarem de cara a evitar possibles suspicàcies futures. Així doncs, mai més tornarem a parlar de feminisme, perquè, esclar, amb això de la igualtat entre homes i dones i bla, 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 n'hem fet un gran massa, no? No hi comptava, però és que resulta que les dones poden ser iguals fins a cert punt, però no anar més enllà. Li passa a la igualtat el que li passa a l'humor, que es veu que també té límits. No farem tampoc acudits sobre heterosexuals, de cap de les maneres del món. Que sigui dit de passada, els heterosexuals ens cauen tots estupendament. I parlant d'heterosexuals, no direm ni piu sobre res que tingui a veure amb Franco, que és un senyor que, efectivament, també ens cau a tots divinament. Clar que sí. I, per descomptat, no parlarem mai més de sexe anal. I prometem, fins i tot, no practicar-lo mai més. Tot i que això ens costarà moltíssim, sobretot a dos dels nostres guionistes, a l'empleat que tenim a Los Angeles, que s'encarrega de les actuacions musicals, a les Glòries Cabareteres, que també són molt aficionades, i al nano que ens porta a les xarxes, que no era Marieta, però després de treballar amb tots nosaltres, doncs ara, bueno, resulta que sí. Bueno, ja sabem que no cal ser estrictament marica per practicar el sexe anal. Mira, si no, el bateria de l'orquestra, que sent com és rotundament heterosexual, heterosexual total, també haurà de renunciar-hi. Però escolta'm una cosa, som un equip o no som un equip? Doncs que es noti. Bueno, no farem tampoc acudits sobre el greu problema que suposa per a tots els catalans i catalanes l'ocupació de les seves llars. I ara, cada cop que tornem a fer acudits on aparegui el Borja, el que ja et dic jo, que no estic disposat de cap de les maneres del món a renunciar, doncs en lloc de dir que és ocupa, direm que és, jo què sé, el Feres. Per contra, ara ens dedicarem a altres temes per a tots els públics i familiars, com ara les amanides de quinoa i la seva implantació massiva, el motiu pel qual a Barcelona hi ha tantes botigues d'empanades argentines. Farem acudits sobre la gent que tracta bé els seus gossos, recordant-los que no són persones, sinó que són gossos, com si les persones que tenen gossos fossin idiotes i no distingissin una cosa de l'altra. I, per descomptat, farem acudits sobre Ada Colau, possiblement sobre Pedro Sánchez, i, a més, també farem acudits sobre la implantació d'anglicismes com ara Branch o CEO, talment com si estiguéssim al 1995. I recuperarem, per descomptat, tots els acudits de pares de família al volant dels seus totterrenys que no pregunten ningú a ningú la direcció i tot està perdut des de fa exactament 3 dies. Marc Giró, a mi no m'importa que facin acudits sobre mi mateixa, però jo he tornat a sortir a la tele per dir 3 coses. La primera, que sóc aquí perquè és un programa de senyores i de maricons. La segona raó per la qual torno a sortir a la tele és perquè aquest programa és el programa amb el presentador més guapo i més guai de tota la televisió catalana, espanyola, potser, i del món mundial. Però la tercera raó per la qual jo torno a estar aquí és per citar a la Manuela Trasobares. Todo esto es un disfraz para poder contar al mundo el país fascista en el cual todavía vivimos. Ay, Dios mío. Y pásame el meteorito. Y suerte que es un meteorito, que no es una bomba, que no es un cóctel molotov, que es un meteorito. Porque tú sabes lo que es un meteorito. ¿Yo qué voy a saber? ¿Yo qué voy a saber? Un meteorito es una fuerza de la naturaleza. Un huracán, un terremoto, un tsunami, como Juana Dolores. ¡Oh! ¡Juana Dolores! ¡Juana Dolores! Muchísimas gracias. Mare de Déu, Juana Dolores. Ui, he passat por, he passat por. No us perdeu el seu llibre, Una nació de filant per una catifa beneda de Juana Dolores. Un altre aplaudiment per ella. No passaran, no passaran. Senyores i senyors, benvinguts. Comencem el Late Show!